Els equips que aquesta temporada s'han proclamat campions de futbol de les seves respectives categories van tindre reconeixement, però no només ells, sinó que també hi havia premi al Fair Play i homenatge als presidents i presidentes que aquesta temporada deixaven el càrrec. La nit dels campions de la Federació Catalana de Futbol va reunir prop de mig miler de persones a Tortosa per posar punt final a la temporada de futbol ebrenc. Una gala que va servir per premiar els triomfs, però també l'esforç de cadascun dels equips que formen la delegació ebrenca. L'èxit és una cosa d'un treball dia a dia, d'un treball en equip i la suma d'esforços. Només junts som capaços d'arribar a fites tan importants. Per tant, és molt important la conscienciació d'aquest treball conjunt del dia a dia. Es va fer balanç de les campanyes que s'estan duent a terme com Orgullosa, Zero Insults a la Grada i Futbol Net. Apunten que la feina va en bona línia, però encara hi ha molt a fer. També es va aprofitar per presentar-ne una de nova, Tots en un equip, adreçat al futbol amateur. Tenim 1.200.000 euros damunt la taula per a repartir i fer-los arribar de diferents maneres, de forma, diguéssim, per quilometratge, per objectius, per situació. Per exemple, inclús també hi ha un dels premis que es dona és precisament per l'equip que tingui menys targetes, també se'l premiarà, se'l donarà un premi també econòmic important, la qual cosa estem en aquesta dinàmica. La federació va remarcar l'entrega i compromís de l'Ebre pel futbol. Des de la seva creació el 2007 s'ha convertit en una delegació especial, petita però amb molts clubs implicats. Encara que sabem que queda distanciat del que és el centralisme d'aquí de la Catalana, de Barcelona, però com bé t'he dit, Terres de l'Ebre és una delegació important dintre el futbol català. El Premi Fair Play el va rebre l'Alcanar, que tot just l'any que celebra el seu centenari el club viu una situació delicada. L'equip que competeix a Tercera Catalana no ha guanyat cap partit i de fet va estar a punt de desaparèixer, però la plantilla i la junta directiva ho van tirar endavant i la federació ha volgut premiar aquesta fita.